Hola. Hola, bona Perdoneu un tarda. segon. Hola, Iago. Hola, Carlos. Bona tarda. Ostres, m'agradaria que m'expliquéssiu molt la metodologia del júnior. Us va bé? Sí, perfecte. Doncs us interrompo un moment i m'acompanyeu? Perfecte. Vinga, som-hi. Molt bé, doncs ja estem trepitjant gespa, hem sortit del despatx i quedem-nos per aquí, va. Posa't aquí, Iago, posa't aquí, Carlos, i bé, primer ens presentem, no? Qui som. Iago, tu portes aquí des dels 4 anys, potser per tota la vida aquí, no? Des dels 4 anys, sí. I ara ets coordinador? Sí, jo soc coordinador a Futbol 7 amb l'Alberto i porto a l'Evià i Infantil a Futbol 11 i a l'Evià a Futbol 7. I tu, Carlos, ets... Jo sóc el coordinador de Futbol 11 i el director de metodologia de tot el club. I exjugador també, Sí. que llavors parlarem d'aquesta bona època. Perfecte. Però comencem pel Iago, comencem pels més menuts, Iago, perquè ens expliquis una miqueta quina és... La pregunta és la primera, no? M'han dit, són els responsables de metodologia. Doncs va, quina és la metodologia? Què és això de la metodologia? Sí. Al final a Futbol 7 la nostra idea és, la idea de joc, al final, el model de joc, és mantenir la possessió de pilota per a poc superar línies per al final arribar a l'objectiu que és fer gol. I al final amb els nens més petits treballem sobretot molt a nivell individual perquè el jugador millori molt a nivell tècnic, per fer exercicis tècnics i que ja es comencin a associar amb els companys fent exercicis com el que estan fent ara, de possessió de pilota, etc. És a dir, per tant, ja de ben petits els ensenya allò, a tractar amb la pilota, més que buscar resultats immediats, sinó es busca sobretot que vagin aconseguint això, un model de... Sí, al final un model de joc que implementem en tot el club, el Carlos també després explicarà a Futbol 11, que s'associen amb la pilota, jugar i moure, per una mica buscant que quan arribin a juvenils o amateurs ja puguin competir. Per tant, és molt important a l'hora de triar els entrenadors, és aquests formadors que expliquin tota aquesta metodologia, no? Sí, els entrenadors al final busquem molt que siguin joves que hagin jugat, com jo que porto des dels 4 anys al júnior, i puguin explicar als nens i fer-los entendre una mica la idea de joc del club, el sentiment del club, etc. I aquí és on heu d'anar coordinats, Iago i Carlos, perquè del futbol 7 hem de passar al futbol 11, no? Com és aquesta transformació de que se't fa gran el camp, no? I com afecta això a la metodologia? Bueno, aquí és molt important la relació que tenim entre futbol 7 i futbol 11, i com bé dius, és una situació on el jugador passa de tenir un terreny de joc molt més gran el que teníem fins ara, que és més petit i amb 7 jugadors, i la diferència física, la diferència del joc, ha d'haver-hi una adaptació important, no? Llavors, com bé deia el Iago, és important tenir un model de joc, que el tenim al club, molt determinat, perquè aquí al voltant tenim molta competència i t'has de distingir amb alguna cosa, no? I llavors és important treballar molt bé, perquè si no ningú t'escollirà, no? Llavors ens diferenciem en la forma de jugar. És important guanyar, per descomptat, a ningú li agrada perdre, no? Però d'una forma determinada, no ens val qualsevol cosa, i això al final també marca la diferència i notem que hi ha molts jugadors que venen perquè diuen, hosti, l'any passat quan vas jugar contra tu vaig notar la diferència d'un club i un altre, no? I això és el que busquem al final. Aquesta evolució, que jo crec que un dels objectius és, com deia el Iago, que comenci de ben petit, que porti aquí i que tingui continuïtat amb el juvenil i fins i tot amb l'amateur, que pugui tenir... Perquè com és aquest salt de dir, ostres, ja passo al juvenil i llavors ja és, em mantinc aquí amb l'amateur, no? Qualsevol pas és complicat, tant a futbol 7 com a futbol 11, com de futbol 11 a futbol amateur, no? I, és un tema que tenim molt treballat, sempre intentem que un jugador a la setmana del juvenil A, dos, tres jugadors del juvenil A vagin amb el primer equip, perquè s'adaptin a aquest tarannà d'un amateur, que és diferent, que és gent que ja està treballant, que té la seva família, que té fills, i no estan acostumats a això, no? I llavors, això unit a un molt bon treball setmanal, ens facilita aquesta transició. L'any que ve, per exemple, tenim un salt molt important de jugadors de juvenil cap a amateur, i això és la millor notícia que tenim, que pots escollir, no? I pots escollir, però al nivell que ja és molt alt. I en jugadors formats aquí. Correcte. Deia abans que tu havies sigut jugador i a més un jugador de l'època gloriosa d'aquest júnior de Sant Cugat a la primera catalana. Abans el vicepresident deia sí, que ens agradaria, evidentment aquí, tu has dit també, l'objectiu no és
el competir, però això sí que ens agradaria, oi? Sí, et faig un matís. És competir, però d'una forma determinada, no? Sí, competir, no només els resultats, perdó, competir Sí, sempre. correcte, correcte. Sí, és molt important. L'època que vaig viure com a jugador va ser fantàstica. Una vegada he estat al club a primera catalana i aquest és l'objectiu, és la idea del club anar cap allà i ho estem treballant des de baix. Vale? Hi ha altres clubs que diuen, escolta, pago jugadors que venen de fora, que no coneixen el club i això dona rendiment immediat a vegades. No? I nosaltres estem treballant amb una visió mig termini que ens facilitarà aquest objectiu que tenim, primera catalana o el que sigui, no poso metes. Correcte. Deia el Carlos, no?, que hi ha gent molt jove, els entrenadors són molt joves, clar, Iago, tu ets molt jove, no? Sí, exacte, 20 anys. Tens 20 anys, clar, tens 20 anys, estàs coordinant ja aquest futbol, no sé si t'està agradant molt aquest coquet d'entrenador, què t'agrada, què somies, això de treure's els títols, no? Sí, exacte. Quin és el teu objectiu? Sí, bueno, jo al final vaig començar amb 16 anys, aquí ajudant sent de segon entrenador, i bueno, a poc he anat progressant i la veritat és que m'agrada molt. A mi les tardes aquí m'ho passo molt bé, aprenc molt, sobretot de gent com el Carlos, i el que jo busco una mica a llarg termini al final, o a mig termini, és, jo no penso en anar-me a un altre club o el que sigui, és que el júnior vagi millor perquè jo porto tots els 4 anys i me l'estimo molt, però si vas millorant i al final tens una altra cosa, doncs... No deia tant de marxar com d'aspiració d'entrenador, no? Que t'agradaria entrenar a algun club de futbol professional o... Sí, bueno, ojalà, però... No, perquè amb 20 anys normalment jo vull ser Messi, no? No vull ser Guardiola... Sí, ojalà pogués entrenar a un club professional, però al final estic al júnior i el que vull és el millor pel júnior i em trec els títols i intento formar-me perquè el júnior tiri endavant i vagi millor. És molt interessant, que hi hagi aquest avenç en el món de formar els jugadors, però a la vegada també formar aquesta gent de casa com a formadors dels propis jugadors, no? Aquesta doble via de formació i de portar aquests valors als jugadors. Moltes gràcies, Iago, moltes gràcies, Carlos.